Com si fossin esportistes d'elit, els jugadors de futbol sala de la demarcació de Tarragona han tornat a competir, però aquest cop ho han fet com a professionals i davant d'una pantalla. La falta d'activitat esportiva en aquests dies de confinament ha fet aflorar la creativitat d'alguns i així ha nascut la primera edició de la Copa Tarragona Futsal de FIFA 2020, un torneig inspirat en la ja existent Copa Tarragona de Futbol Sala que organitza cada any la Federació Catalana de Futbol i on mitjançant diferents eliminatòries es proclama un únic vencedor, com així ha estat també en aquesta competició virtual. Hi han participat 36 dels 47 clubs que practiquen aquesta disciplina a la demarcació de Tarragona, 11 dels quals són del Baix Camp i el Priorat. Actualment hi ha uns 46-47 clubs de tota Tarragona, entre segona divisió B nacional i segona catalana, i d'aquests 46-47, 36 han estat dels que hi han participat, hi hem contactat mitjançant el WhatsApp en tots ells i ja et dic, en 36 han estat els que s'hi han volgut apuntar i han pogut gaudir d'un bon cap de setmana de FIFA, ja que no podem gaudir del nostre esport, que és el futbol sala. Els diferents equips tarragonins es reparteixen durant la temporada esportiva en 5 lligues diferents, des de la segona catalana fins a la segona divisió B, però en aquest torneig virtual han jugat tots en competició unificada. Els resultats han estat molt diferents dels que es veuen habitualment a les pistes, ja que el guanyador ha estat un jugador del Capçanes Futbol Sala, equip que es troba a la categoria més baixa de la província. El fet de tornar-se a retrobar tots altre cop també té un factor negatiu i és que ha estat inevitable pensar en les conseqüències esportives que tindrà aquest confinament. A nosaltres, personalment, potser ens fastidiaria molt més, no? Perquè estem en una bona posició a la taula, estem segons, estem a 5 punts del primer, encara hem d'anar a jugar al seu camp. Encara així, jo crec que la millor opció, si això no s'allarga molt, és intentar acabar el campionat. La Federació Catalana de Futbol encara no s'ha posicionat respecte a si reprendrà o no el futbol sala després de l'estat d'alarma.